Caminem de petits, sense destressa, però sense pausa. Sense pensar en el camí, perquè el destí no espera. Més bé es desinhibeix. Caminem perquè no sabem la certesa, perquè anhelem la saviesa, però no sabem el perquè, que de vegades més bé ens avorreix. Caminem acompanyats encaminats, sense mètrica ni rima, perquè en el fons sabem que aquest compàs el marca la soledat. Caminem sense fixar-nos, més bé secs pel cos, mentre l'ànima intacta, sota el carrer, no pot alçar el vol. Caminem per conèixer la història d'un carrer, que més bé desconeixes, que vol vestir lluent, però que encara més ofega. Caminem perquè tenim el dret, que sense jutges la gent compleix, esperant el roi d'aquest semàfor que aturi aquest present.